Hola, estimats amics de YouTube i de les redes socials, Facebook, Twitter i tots aquells que podeu veure a través de WhatsApp també este vídeo. Continuem en les lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Ara anem a tractar en este capítol 3 parauletes. He considerat que millor en cada vídeo 3 parauletes perquè si no se faria eterna la vista de tots els capítols, se farien eterns els capítols i bueno, 3 parauletes pues, ja dona per a ficar uns quants més en cada capítol, unes quantes paraules més en cada capítol. I anem a començar per la primera. Espero que estigueu tots bé. L'estiu ja no s'ha dit adeu, ja ve un poquet la frescoreta. I ja tenim el 9 d'octubre ahir a punt. En uns dies estarem en el 9 d'octubre. Espero que tots disfruteu de la festa, que no entreu en conflictes violents i que sí, des de la fermea reivindicativa, tinguem la festa tots en pau. Es comença per la primera parauleta, que en este cas és el verb parèixer, d'acord? Parèixer. Parèixer és un verb que nosaltres utilitzem de forma general. Utilitzem de forma general per a dir què t'ha paregut? Me pareix que estàs bé, me pareix que estàs mal. Pareix ser que... Bueno, este és el verb parèixer que utilitzem de forma general per a lo que els castellans diuen parecer. D'acord? Parèixer. I en acabant, així tenim, parèixer, de forma general. I en acabant tenim el verb semblar, que s'utilitza només per a persones. Te sembles a m'abuelo. Te sembles a ma tia. Exactament per a persones. Els catalanistes i els catalans, en la seva normativa i normativització, el que han fet és agarrar el verb semblar per a tot, i l'han fet genèric. Entonces diuen, sembla que això, sembla que estàs bé, sembla que estàs mal. Això en valencià és incorrecte. En valencià, el verb correcte és parèixer, me pareix. Què t'ha paregut això? D'acord? Me pareix que se n'anem al Postiguet, mon anem al Postiguet. Me pareix que faré això o faré lo altre. Parèixer, de forma general. D'acord? Semblar és el paregut entre persones. En la llengua valenciana distinguim entre parèixer i semblar. Els catalanistes i els catalans han agarrat semblar i l'han fet genèric, l'han fet per a tot. Això és incorrecte, d'acord? Ara hem d'entrar en una altra paraula que està sent utilitzada des de ja fa molts anys per les institucions valencianes i per tots els catalans i catalanistes, que en valencià es diu folga. Folga és el que els catalans diuen vaga. Fer folga és no treballar, fer una reivindicació deixant de treballar per aconseguir uns objectius salarials, uns objectius de benestar, una reivindicació del treballador. En valencià es diu folga i en català vaga. No hem de dir vaga, d'acord? És el que els castellans diuen huelga. Recordeu,
Folga és lo correcte en valencià, és una paraula que té tradició literària popular i escrita de fa molts anys, però que fa uns 20-30 anys els catalanistes així introduïren la paraula vaga i ara la televisió, les ràdios, les institucions diuen vaga. No és correcte. Lo correcte és dir folga, d'acord? Folga. Vaga no. I ara anem a la tercera paraula. Fondo. La paraula fondo, que s'utilitza molt per a les corregudes de persones, d'acord? Lo que diuen running o footing o carreres en castellà, carrera, que en valencià és correguda. Una correguda ve de córrer i en valencià lo correcte és dir correguda. Bueno, pues el fondo de Setaigües, que té molta tradició. En valencià és fondo, no és fons. D'acord? La tradició de la paraula fondo està molt arrailada en les terres valencianes, en tot el regne de València, el que alguns diuen País Valencià i el que altres preferim dir València sencera i dir-li Ciutat de València només al cap i casal, a la ciutat. Bueno, pues fondo és la paraula correcta. Fondo i no fons. Per tant, el fons nocturne 7K d'Alfafar no és correcte. És el fondo. Una carrera de fondo, no, o una correguda de fondo, no una carrera o correguda de fons. Fons és incorrecte i, a més, en moltes expressions la paraula fons se confon en fonts, de font de donar aigua, de manantial d'aigua, perquè en alguns pobles valencians la T no la pronuncien i diuen fonts, en compte de fonts. I esta paraula en valencià no existeix com a fondo, d'acord? Però l'han introduït els catalans i els catalanistes. No sabem si perquè té tradició catalana o senzillament per lo que sempre fan els catalans, per a diferenciar-se del castellà lo màxim possible. I per esta regla de diferenciar-se del castellà lo màxim possible incorrixen en molts errors. En valencià hem de dir fondo i no fons. D'acord? Fondo és una paraula correctíssima. Està així en el Diccionari General de la Llengua Valenciana de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i és la que hem de dir. Bueno, amics, un breu repàs. Parèixer. De forma general, me pareix això, me pareix que sí, me pareix que no, pareix ser que això, pareix ser que lo altre, etc. Forma general, d'acord? I semblar per a persones, d'acord? Per a persones. Te sembles a ta abuelo, te sembles a ta tia, te sembles al teu germà. Esta és la distinció que fem en valencià que els catalans no fan. Folga, folga, no vaga, vaga no, per a dir huelga en castellà. I fondo, carrera de fondo, no carrera de fons. Correcte? Aquestes són les tres parauletes que hem tractat en este capítol número 17, el que fa 17, el 17è dels capítols de lliçons per a distingir el valencià del català. Amiguets, que passeu un bon 9 d'octubre, que tot vaig bé, vos desitge felicitat. I una última reivindicació. Sant Lluís Bertran té molta més categoria per a ser reivindicat el 9 d'octubre que Sant Donís.
Sant-Donís fou un bisbe de París i els més fartons, com la tradició dels dolços, del piulet i el mocador, la mocadorà, la piulota i el tronador, pues són dolços avellidors i això és típic de Sant-Donís, pues resulta que només parlen de Sant-Donís. Sant Lluís Bertran fou un sant valencià que predicà en Amèrica, que fou un missioner en Amèrica i que predicà en valencià en Amèrica. Allí els militars castellans intentaren assassinar-lo diverses voltes perquè convertia els natius de cent en cent predicant la seva llengua valenciana i a banda Sant Lluís Bertran era un gran defensor dels natius americans i això era mal vist per l'aristocràcia castellana que dominava aquelles terres. Decebut de tot això, decepcionat, se n'anà d'Amèrica, tornà al seu regne, a la seva ciutat i regne de València, en la que fon rebut en moltíssima alegria i goig, i així caigué malaltet. I quan caigué malaltet li recomanaren una font. I eixa font estava a prop de l'Albufera. Anà a eixa font i quan va beure d'eixa aigua es va sentir molt aliviat, molt reconfortat, molt curat i la va beneir. I des que la va beneir resulta que molts malalts anaren a ella i trobaren solució a les seves malalties, es varen curar. De tal manera que se va fer famosa i aquest lloc requeria d'assistència per als que anaven a curar-se, com si fos ara Lourdes o Fàtima, i això dona lloc a unes persones que donaven servici als malalts, etc. I ahir se fundà un poble que es diu la Font de Sant Lluís, que ara és un barri de Sant Lluís. Sant Lluís Bertran va morir el 9 d'octubre de 1581. 9 d'octubre és la festa de Sant Lluís Bertran i fou un gran sant valencià que reivindicà la seva llengua valenciana predicant en valencià i que a més va ser intentat assassinar per els castellans, per els militars castellans que dominaven aquella zona diverses voltes, i ell feu sempre milagres desbaratant la possibilitat de que l'assassinaren. També diuen que va caminar sobre un llac, sobre les aigües d'un llac de Colòmbia, i actualment és el patró de Colòmbia i també és el patró de la ciutat valenciana de Tormos, al costat de Pego. Per això reivindique des d'este vídeo la festivitat de Sant Lluís Bertran per al 9 d'octubre i que ens en recordem d'ell tots en molt d'honor i en molta honra. Res més, amics, així acaba el capítol 17, el que fa de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana, i s'ha fet una miqueta més llarg, són 13 minuts ja i mig passats. Espero que me disculpeu esta llargària i que vos hagi agradat la història que vos he contat de Sant Lluís per a este 9 d'octubre. Moltes gràcies a tots i fins al capítol número 18, el que fa 18 de lliçons per a distingir el valencià del català. Adeu.